L'objectiu d'aquesta pràctica ha sigut calcular la velocitat horitzontal i la velocitat inicial d'una pilota llançada amb una fona en diferents angles. El material que hem utilitzat ha sigut un goniòmetre per calcular l'angle en el que projectàvem la pilota, una pilota de tenis i una goma per fer de fona amb la qual llançàvem la pilota. Primer vam baixar al pati, vam agafar la fona i amb el goniòmetre vam mesurar l'angle d'inclinació amb el qual volíem projectar la pilota. Vam mesurar diversos angles, de 15 graus, de 35 graus, de 45, de 55 i finalment de 75 graus. I en cada llançament vam calcular l'abast i el temps que tardà la pilota en tocar el terra. Vam intentar fer tots els llançaments amb la mateixa força perquè no afectés els resultats. Vam mesurar l'angle amb un goniòmetre i dividint l'espai partit entre el temps vam trobar la velocitat x. Quan ja la teníem vam dividir-la entre el cosinus de l'angle i vam trobar la velocitat 0. En conclusió hem vist que la velocitat inicial és independent de l'angle, ja que depèn de la força amb la que es llença l'objecte. Per altra banda, hem pogut comprovar que la velocitat no és sempre la mateixa, ja que depèn de l'angle amb la que projectem la pilota. Com a observació hem vist que l'angle que ens ha sortit amb un abast màxim és el de 35, tot i que en realitat, si tiréssim l'objecte amb la mateixa força als diferents cops, seria el de 45.